La Fundació Pere Tarrés som una entitat no lucrativa que tenim per missió la promoció de la persona a través de l'educació, especialment en el lleure i l'acció social. Creiem en les possibilitats dels individus i de les comunitats. Per això, des de fa més de 60 anys, els acompanyem al llarg de la vida, principalment els infants, adolescents i joves i les seves famílies. Per nosaltres, l'educació en el lleure és un temps educatiu molt valuós, una experiència única que contribueix al creixement dels infants i joves i al llarg de la vida de les persones. L'impacte de les activitats d'educació en el lleure és encara molt més positiu i necessari en la infància en situació vulnerable. L'acció educativa i social també es desenvolupa a través de programes socials, educatius i de lleure, enfocats a la promoció de la persona i la posterior transformació de la societat. Per fer aquestes activitats educatives i socials, disposem d'una xarxa de cases de colònies, albergs i una residència d'estudiants. Formem i capacitem els professionals, voluntaris i entitats que acompanyen infants, adolescents i joves, així com col·lectius en situació vulnerable. Un dels nostres objectius principals és generar i difondre coneixement útil i innovador a la societat, les organitzacions i les persones. Totes les accions educatives, socials i de coneixement que realitza la Fundació Pere Tarrés tenen un impacte en la millora dels individus i de la societat d'acord amb la seva missió i ideari. Tanmateix, l'entitat dedica una especial atenció a les persones en situació de vulnerabilitat social. Infants, adolescents, joves, famílies, gent gran, persones migrades i en situació d'atur són alguns dels col·lectius als quals acompanyem. I tot això és possible gràcies al compromís de l'equip de voluntaris i voluntàries, treballadors i treballadores i totes les organitzacions i particulars que confien en nosaltres. Fundació Pere Tarrés, des de fa més de 60 anys, acompanyant els nens i les nenes perquè visquin com a infants i creixin com a persones.